Seguim amb l'àmbit municipal d'aquest dimecres 29 d'abril i ho fem amb l'alcalde de Sant Vicenç de Montalt, el senyor Javier Sandoval, a qui donem ja la benvinguda. Alcalde, benvingut al programa. Bon dia a tots i totes, bon dia Gemma, bon dia Miquel i com sempre content de poder estar aquí i parlar del que realment importa, que és parlar del poble. Abans de començar, volíem aprofitar per preguntar-li com va anar la diada de Sant Jordi, com valora la jornada, una mica que ens faci 5 cèntims. He de dir que m'encanta aquest dia, aquesta diada, m'encanta celebrar la cultura d'aquesta manera, en un dia tan especial com és la diada de Sant Jordi, i la valoració és molt favorable i la veritat és que de les millors que podem dir que hem viscut a Sant Vicenç, no? La plaça el dia de Sant Jordi va estar plena de gent, plena de nens i nenes de les escoles, amb un ambient de diada, un ambient cultural, i per la tarda igualment, i després vam acabar el colofon, no?, de la Festa de les Lletres, amb els nostres Jocs Florals, que també posa de manifest que a Sant Vicenç es treballa d'una manera eficient i d'una manera com toca, tot el tema cultural, tot el tema de la lectura, tot el tema que engloba, no?, la defensa i la posada en escena de la llengua catalana. Entrem ara en matèria, canviem de qüestions. Demà es porta al ple municipal una modificació de crèdit important. En termes generals, perquè durant l'entrevista anirem detallant amb més precisió aquesta modificació, però en termes generals, en què consisteix exactament aquesta modificació? La modificació, en termes generals, ve a recollir la feina que fem, la dedicació que aquest govern posa de manifest amb el seu dia a dia, i és la modificació, la recuperació, cuidar tots els espais del municipi i treballar totes les parts que són necessàries per poder tirar endavant no només projectes identificats com molts, podria ser la nau dels Reis, o podria ser el mòdul de la petanca, o podria ser coses més específiques, sinó també cuidar i preservar la via pública, no?, el dia a dia dels nostres veïns i veïnes. Parlem d'una xifra global força elevada. Quin és l'import total d'aquesta modificació i com es reparteix entre crèdits extraordinaris i suplements de crèdit? L'import real a veure, s'ha d'especificar que estem bé d'inversions, tenim els diners per poder fer les inversions, que molts d'elles venen del període 2025, això vol dir que hem fet la feina ben feta i que ara es posaran en valor i s'activaran el 2026, això per un costat. I d'altre costat, aquesta modificació, que són 780.000 euros més o menys, ve a recollir que hem de posar a les partides els diners que toquen, que molts d'ells venen de subvencions, per poder tirar endavant els projectes que es destaquen amb aquesta modificació de crèdit. Aquesta modificació em dir que es finança una part amb romanent de tresoreria. Correcte. Això què vol dir exactament? D'on surten aquests diners? De la Caixa. Aquests diners surten de la Caixa, diners que ja estaven previstos. Aquesta modificació no ha sigut inventada d'ahir per avui, és una modificació que ja estava prevista per tirar endavant projectes rellevants que de fet jo mateix vaig posar en coneixement de la ciutadania, no?, que és com per exemple l'asfaltatge de molts carrers i l'asfaltatge també de la Cortesa, no?, de l'àmbit de la reurbanització de l'urbanització de la Cortesa. Si vols que n'entrem en detalls... Sí. Comencem amb aquest projecte. El tema de la Cortesa, ja van fer tota la part de l'aigua, que també va venir subvencionat, canviar totes les canonades i fent-les noves, amb un espai, com he dit diverses vegades, un espai que tenia moltes incidències, això ja està solucionat, i clar, evidentment, una vegada s'ha acabat aquesta obra, s'ha d'acabar, no?, i això passa per l'asfaltatge i també per la remodelació del carrer Xaloc, no?, el carrer Xaloc i la part mitjana d'aquesta urbanització. És veritat que estava previst que es portés a terme aquesta modificació al febrer per poder tenir ja aquests diners efectius i poder tirar endavant aquests projectes, però hem tingut alguna incidència, com tothom sap, a l'Ajuntament econòmica i la portem a terme ara, i això vol dir que s'aprovarà
espero no només amb el vot del govern, sinó també amb el govern i a l'oposició, perquè al final estem fent obres que són per a millorar els carrers i millorar el municipi, i no té molt de cabuda posar-se a votar abstenció o negatiu en un projecte, en projectes que són realment necessaris i projectes que com dic, millorar el dia a dia dels nostres vilatans. Però cadascú ha de fer el que cregui convenient amb la seva decisió de vot. Veurem, doncs, què passa demà. Aquí tenim, per exemple, aquesta modificació, hi ha un import per fer un mòdul al Club de la Petanca. És un mòdul que serà un espai íntegrament per ells. Ells ara mateix compartien espai amb la seva entitat, la qual està desbordada, i com hi ha molts clubs, pràcticament tots de la comarca, que tenen el seu espai individual, doncs parlant amb aquesta entitat que té molta dedicació i estan, la veritat és que fan una bona feina amb el seu dia a dia, gent jubilada i no tan jubilada, i que tenen com a la petanca com part de la seva vida, no? Del dia a dia de la seva vida. Doncs van creure convenient que hi ha espai per posar un mòdul, el qual serà també reunirà totes les condicions que ells han demanat i que poden assolir per poder tirar endavant el seu dia a dia com a entitat i d'una manera independent a la situació actual. Pensem que és una bona inversió. Més projectes, també, per exemple, al sector de Supermaresme Golf, pel que fa a la il·luminació. Sí, aquí és estrany que en el seu moment tot el poble es va canviar l'enllumenat per poder ser més sostenible i més econòmic, tenia ahorro energètic, però hi ha una part del municipi que és Supermaresme al Golf, que és l'única part del poble que encara cremen a la lluminària antiga. I evidentment és una demanda que porten fent molts anys, i jo crec que no només tenen raó amb aquesta demanda, sinó que hem d'escoltar i també hem de tirar per anar a estalviar i perquè tot sigui com ha d'estar, no? Que tot estigui regulat de la mateixa manera, i llavors fem aquesta modificació, incorporem aquest import de 23.249 euros per poder fer aquest canvi. Un altre projecte destacat és la renovació de la canonada d'aigua a la riera de Sant Vicenç. Expliqui'ns quina problemàtica hi havia i per què és urgent actuar. Bueno, aquí van fer la remodelació de la riera de Sant Vicenç, la part que l'Ajuntament podia, perquè és una part urbana, i es van trobar que va haver una averia a la part de baix, que és la part que no es va canviar la canonada, i va provocar una altra averia, cada vegada que vam estar 2 dies, 48 hores pràcticament amb averies que no paraven de solucionar, i al final que van decidir fer una canonada alternativa per poder valorar la situació d'aquesta canonada, que ja és vella, i al final la canvien tota fins al transformador, o sigui, tota la riera tindrà la canonada d'aigua nova, i això va ser un imprevist, i evidentment una cosa que és necessària, i a part amb aquests problemes, no? Que no només d'alguna manera el que et deia, no? Arreglaven una cantonada, donaven l'aigua, petava per un altre costat, i per tant es canvia tot. Era un desastre, i al final van decidir que la millor manera era canviar-la tota. I a part hi ha una part que es va quedar sense asfaltar, que també retirarà l'asfalt que hi ha vell, i que té precisament a la part on hi havia més pegats, perquè hi havia més incidències. Aquesta part també es soluciona, i també es posarà també aquest asfalt nou, perquè ja estigui tot tal. I també amb aquesta canonada, si no m'equivoco, el que va també és una vorera, no? D'alguna manera, per poder protegir també la riera, no? Que no es vingui la terra a baix. I treballant també perquè amb el POU, a veure si d'alguna manera si podem aquesta riera també tenir la seva valua urbana, per poder també d'alguna manera portar tot aquest hormigonat, aquest asfaltat d'hormigó fins al final, fins al transformador, i ja deixar tota la riera en un estat de mobilitat acceptable, i que la gent pugui
gaudir d'una circulació, en aquest cas de vehicles, doncs, en condicions. Aquesta modificació de crèdit també preveu més recursos també en altres qüestions, com per exemple per rebaixar els ressalts de velocitat. Per què s'ha detectat que cal rebaixar-los? Bueno, això ja es va detectar a l'inici de la legislatura perquè els companys del Partit Popular ho portaven al seu programa i és una situació evident per poder solucionar l'estat d'uns rasants que molts d'ells superen creiem les limitacions pertinents per poder circular en condicions. I el que estem fent és regular aquest sistema i, si no m'equivoco, amb aquesta partida i amb aquesta acció pràcticament en un percentatge molt alt es resoldran. En aquest sentit, com es busca equilibrar la seguretat viària amb les molèsties que poden generar aquests elements? Bueno, al final el que això provoca és que la gent vagi una mica o més a poc i això el que fa és que incomodar el conductor perquè la velocitat sigui regulada, pràcticament. I es posa en llocs i zones que realment es detecta que la velocitat és elevada. Alcalde, pel que fa a la reurbanització de la Cortesa, entenem que hi havia una part subvencionada i una altra pendent. Aquesta modificació serveix per completar el finançament total? Aquesta part, sí, evidentment, hi ha una part que està dintre de... Ja estava dintre del crèdit inicial, que hi ha una part que està subvencionada que dintre de l'asfaltatge. Aquí s'ha de dir, si els veïns i veïnes de la Cortesa escolten aquest programa, en algun moment que és veritat que la intenció d'aquest govern era fer aquesta actuació en el primer trimestre de l'any, però temes que no podíem controlar nosaltres ha provocat que avui, demà, en aquest cas, portem aquesta modificació i dintre d'un mes, i si tot va bé, pues ja es pugui tirar endavant aquest crèdit i ja podem gestionar tot el tema per poder tirar endavant el projecte i deixar la Cortesa com volem, que és fer una remodelació que ja tocava. Volem preguntar-li també si creu que aquestes actuacions no podien esperar a un altre exercici i per què era important tirar-les endavant ara, en aquest moment. És una proposta de programa, en aquest cas de Sempre Sambi. Si mireu el nostre programa, la Cortesa està allà. Abans de tenir l'oportunitat de ser alcalde, aquest projecte està tirant endavant. Pràcticament, no sé si algú ha valorat el programa de Sempre Sambi, però no sé quin percentatge, ara ho estem també mirant nosaltres, però pràcticament tenim el 90 i pico % de programa fet en 3 anys. I encara queda aquest any i queda mig de l'altre, que no serà tan mig, però això és brutal. O sigui, la feina que estem fent des del govern per poder tirar endavant un projecte i que la gent vegi aquest canvi, jo penso que, evidentment, hi haurà gent que no pensarà el mateix, però la lògica i el dia a dia no cal que ho digui jo, es veu, no? Només caminant per Sant Vicenç, ja sigui a peu o sigui en cotxe. Bueno, no hi ha més satisfacció per un polític, en aquest cas per al meu projecte com a alcalde i el meu equip de govern, de que els projectes se tiren endavant i es resoldran, no? Bueno, és la nostra feina i és el que estem fent, agradi o no agradi a segons qui. Recordem que aquesta modificació de crèdit es portarà a aprovació demà al ple municipal d'aquest mes d'abril. Què pensarà o què podria pensar si per part de l'oposició s'abstenen o voten en contra? Bueno, l'oposició hi ha un lema que diuen que és contra pitjor millor, i el que fan és fer oposició destructiva, en alguns casos, de vegades amb més percentatge i de vegades amb menys, però el que no volen és que es tira endavant un projecte, perquè per ells és millor, no? Que no es tiri un projecte endavant. Té la seva lògica destructiva, però respectable, evidentment. Es fa la seva feina, que és destruir i posar pals, i nosaltres el que hem de fer és tot el contrari, és ser positius, tirar endavant projectes i, evidentment, fer-lo de la millor manera possible perquè tothom estigui el màxim de contents.
cadascú té el seu paper i cadascú... Entenem que votar en contra d'aquesta modificació de crèdit seria també votar en contra de totes aquestes millores que es contemplen. Home, tu imagina't, mira, hi ha una partida que també, que és obres asfaltat diversos, que estem parlant d'obres d'asfaltatge de remodelació de carrers, que no són tots, perquè hi ha més per fer, però així, a grosso modo, perquè veieu una mica tot el que es farà. Passeig dels Pins, no sé si la gent sap de què parlo, però és l'entrada de Sant Vicenç per baix, per la rotonda, que vas que sembla que vagis ballant. Tot aquest passeig es fa nou i continua amb el camí del Padró. Amb aquesta intersecció del passeig dels Pins i el camí del Padró també es posaran voreres més amples i es millorarà la mobilitat dels veïns i veïnes que passen per aquí. Al carrer Josep Brunet, també, que està molt gastat, també es farà nou, un carrer que també, com sabeu, i tota la part d'estacionament també es farà una remodelació. És un carrer que molt sovint passem tothom i a més està al costat de l'escola Bressol. Al carrer Costa Brava, que és el que fa és una continuació de la remodelació de carrers de la zona de Montalpar, de la zona del litoral. Carrer Maresme també és una via molt transitada de la part del litoral, que també es farà nova. El carrer Montnegre també és una via artèria que va parar a tots els serveis de la zona de Montalpar. El carrer Montsant, que té totes les recollides d'aigua enfonsades, també es farà nou aquest carrer. I el carrer Joan Miró, un tros del carrer Joan Miró que també té dificultats per les arrels dels arbres, també la seva mobilitat està complicada. I hi ha més carrers que tenim per fer que no estan inclòs aquí en aquesta accions que es farem, que és com el carrer del Rocà, que també es farà, no segurament aquest exercici, però mirarem que es faci el segon, el 2027, al començament, i anem fent. Penseu també que tenim, que no té res a veure amb aquesta modificació, però ho torno a dir perquè m'agrada que la gent ho sàpiga, que al passeig tenim una subvenció pràcticament atorgada d'1 milió d'euros que ve de la Generalitat per fer la remodelació del passeig marítim, amb un projecte molt maco, molt de naturalització dels espais, molt d'esport, molt de salut, que esperem es tiri endavant el més aviat possible. I, un dubte, alcalde. Al final, el que em deies tu, què vol dir aquesta modificació? Remodelació del poble, cuidar els espais i treballar per al que la gent realment li importa, que és la millora dels seus espais i el seu municipi. I ja la prova està que portem, no sé, si la gent es dona compte que totes les rotondes estan fent noves, tots els espais verds s'estan remodelant. La veritat és que dona gust anar per aquest poble. I ho dic amb molta satisfacció perquè molta gent de fora que venen a fer esports, que venen a gaudir de la cultura, que venen a veure els seus familiars, els seus amics, que venen a gaudir del nostre municipi, se'n van dient que quina enveja, quina sort que tenen a Sant Vicenç de tenir aquest poble. I això és feina d'aquest govern, d'altres que han estat, i feina del poble, no? de poder tirar endavant projectes, en aquest cas, per sort, i amb aquesta magnitud i amb aquesta activitat, no? Del projecte d'aquest govern. No? Quan ens parlava fa uns moments d'aquesta remodelació del passeig marítim, pel que fa al tema de l'aparcament, com quedaria? O sigui, l'aparcament es mantindria o no es mantindria? En quins carrers? En el passeig. Vale, el projecte del passeig el que es faran illetes. Penseu que aquest projecte és un de carrer únic i el que es vol fer és que sigui al màxim possible un espai sense vehicles. No podem ometre aquesta acció de vehicles primer perquè tenim molta restauració, segon perquè hi ha molts veïns i veïnes que tenen la seva vivenda, segona o primera al nostre passeig, i també perquè ve gent de fora, no? Aquesta gent de fora també ve no només a visitar, com hem dit, als seus familiars i amics, sinó també venen a gaudir de la nostra platja
i a gaudir dels nostres serveis, en aquest cas de la restauració. Però hi haurà espais per poder estacionar, no tants com potser hi ha ara, no serà mateix el número, seria dir-te números que no corresponen, però nosaltres el que volem és que la gent vingui a passejar, vingui a fer esport, vingui a gaudir d'un espai més natural i a gaudir d'un espai per la mobilitat dels peatons. No? Quin missatge li agradaria traslladar als veïns i veïnes sobre aquesta modificació de crèdit i les millores que comporta? Bueno, el missatge és el que he dit des del començament. Aquest govern treballa per millorar el municipi, això costa diners, això també costa una part política que ha de demanar subvencions, i això ho estem fent i molt bé, i tenim la sort de que venen moltes, ja no parlem de l'avinida Montalnou, un projecte també molt necessari i sobretot no només per la mobilitat dels peatons sinó també per la seguretat dels mateixos. Aquest govern està aquí per treballar, aquest govern està aquí per fer el que ha de fer, que és millorar la vida dels santvicentins i santvicentines. I no és extraordinari, és la nostra feina. I s'ha de fer amb intensitat, del 100%, sense escatimar esforços, i això és el que fa aquest alcalde i el que fan els seus regidors i regidores d'aquest govern. I això és el que fem. Per què ho fem? Perquè és la nostra obligació, perquè és la nostra aposta, perquè és el nostre programa i perquè la gent va decidir que hi hagués aquest alcalde i el seu equip de govern per poder governar i treballar per a aquest poble. Alcalde, vol afegir alguna cosa més? Res, que paciència, els veïns i veïnes tinguin paciència, que ve un any de molt mogudet de fer coses. Això comportarà, evidentment, neguits, comportarà malestar, espero que sigui poc i que la gent tingui paciència, però que la nostra feina és millorar els espais i això comporta que ja s'ha de fer una mica d'esforç per tothom i res, i amb aquest suport seguirem treballant. Alcalde Javier Sandoval, gràcies per la seva participació, que tingui un bon dia. Gràcies a vosaltres. tresvilasmedia.cat